Avui estem aquí a Mollerussa per donar les gràcies per tot el suport, per tot l'escalf que hem rebut, però sobretot per intentar carregar-nos d'ànims, perquè cada dia tenim un episodi que ens dona la raó amb el camí que nosaltres vàrem escollir, que era el de la independència de Catalunya. Ens hem de tornar a compactar el front, hem de mirar de generar les dinàmiques de tornar a apilar, perquè, escolteu, nosaltres aquest estat que es mou en termes de venjança, que es mou en termes d'escarment, etc., nosaltres sabem quina és la fórmula per guanyar-lo, perquè el vam guanyar el 20 de setembre, el vam guanyar l'1 d'octubre, el vam guanyar el 3 d'octubre. Escolteu, quan anem a la una, quan anem i fem bona aquella frase que per exercir el dret a l'autodeterminació primer cal exercir el deure de la determinació, quan anem amb lleialtat, quan no ens mirem del costat, quan mirem endavant, no hi ha prou poder repressor per aturar tant desig de llibertat, i això ho hem tastat. I en comptes d'autoflagel·lants, jo el que convido és a tornar-hi a ser, com era la cançó, amb tu, amb tu, amb tu, amb tu i amb tu. Perquè si ens hi posem tot, som invencibles. Escolteu, sempre ens sentirem en deute amb vosaltres, no afluixeu, no hi ha presos polítics, hi ha persones a l'exili, hi ha moltes persones que estan pendents de veure com la justícia espanyola resol el seu cas, sapiguent que de justícia en té poc, però d'espanyol en té molt, i per tant nosaltres també hem d'estar al costat d'aquesta gent. Els que hem sortit de la presó estarem al vostre costat, estarem aquí, no ens deixen participar a eleccions i res de tot això, però això és igual, perquè el compromís és molt profund i la il·lusió per arribar a la llibertat, per arribar a la independència de Catalunya és absolut i és total. Per tant, escolteu, per tornar-ho a fer s'hi ha de tornar a ser. Vosaltres hi heu estat, vosaltres hi sou, vosaltres hi serem tots, ens en sortirem i tornarem a guanyar. Visca la llibertat i visca Catalunya lliure!